Hola, amigues i amics. Benvingudes, benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Dicònex, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei d'editorial. Moltes persones em demanen consells sobre com estructurar un relat, un conte, una novel·la. En aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Dicònex vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Sabem que per començar un relat és convenient tenir clar el tema del nostre escrit, de tal manera que el podem resumir en 2 o 3 línies. D'aquesta forma, ens serà molt fàcil inventar-nos una trama que sigui atraient per al lector. També sabem que el secret d'un bon relat està en la trama. La trama és el que fa que el relat funcioni perquè són les anècdotes que succeeixen als personatges de la nostra història. En definitiva, la trama és el què de la història que nosaltres contarem. Bé, però com hem de desenvolupar la trama? Com desenvoluparem la trama? Avui ens detindrem en això, en com desenvolupar una trama. Hi ha diverses maneres de desenvolupar la trama d'un relat. Podem sofisticar l'inici, podem començar pel final de la història, pel principi o pel mig, com vulguem. Segons també el nostre gust i tal vegada el tema del nostre relat. No és el mateix, potser que sigui una trama policíaca que una comèdia d'amor. Però si no tenim experiència, jo aconsello sempre seguir l'esquema tradicional, el que segurament haurem seguit des de ben petits que el coneixem. És a dir, explicar linealment la història. Seguir l'esquema d'aquestes 3 fases narratives que suposo que les haureu sentit alguna vegada. Plantejament, nus i desenllaç. Què és el plantejament? El plantejament és la primera fase, la presentació, l'inici del relat. En el plantejament se'ns diu a quin lloc i a quina època se situen els personatges que surten a la nostra història. També ens introdueix la qüestió o el problema que desencadenarà la història. Recordeu que sovint els contes comencen per hi havia una vegada una dona que, una rateta que, un home que, un poble, un país que, etc. Plantegen una situació perquè el lector entri en la nostra història. Com el seu nom indica, es planteja una situació, uns personatges i un conflicte. El nus és la fase narrativa on se'ns explica com es desenvolupen els fets que constitueixen la història. És la part més llarga del relat. Per mi, aquesta fase és la que fa que el relat funcioni. Per què? Perquè en aquell moment ens relata les accions que emprèn el personatge per enfrontar-se als obstacles, per vèncer el conflicte. Per mi, és el què de la història, perquè ens mantindrà en tensió fins al final i ens preguntarem què passarà ara, com acabarà això, com el protagonista solucionarà aquest problema, què farà. Finalment tenim el desenllaç, que és el final,
És la fase narrativa que ens dona la solució del conflicte, és a dir, ens explica de quina manera acaba la història. Com podeu veure, amigues i amics, aquestes tres fases narratives són els tres estadis d'una seqüència lògica. Primer es planteja que hi ha una persona que li passa tal o qual cosa, un conflicte, una dificultat que ha de superar. Després, en el nus, explico quines reaccions emocionals, físiques ha tingut aquesta persona, realitza aquesta persona i quines accions fa per solucionar el problema en el qual es troba. I finalment, en el desenllaç, us explico quina ha estat la conclusió i com acabar la història. Com veiem, és un esquema molt tradicional que el podem observar en infinitat de relats, siguin contes o novel·les. Torno a repetir que aquest esquema fa referència al desenvolupament de la trama. Veuran un exemple de tot plegat. Ens detindrem avui a comentar i a analitzar un escrit que ha arribat a la bústia de tallerediconis@gmail.com, la bústia del nostre taller. Els envia Antoni Olives, del grup Amics Grans Lectors de sa Casa del Poble, de Maó, on escolten els podcasts del nostre taller. L'escrit es titula La coartada de Adán. Y fue así. Cuenta la Biblia que Adán tenía 930 años cuando murió. Estaría más arrugado el pobre que una pasa uva. Al parecer, en su tiempo no debía de haber virus, por lo que no tuvo más remedio que morir de viejo. Lo cierto es que al morir se fue directamente al cielo y al llegar se encontró con la puerta cerrada. Llamó y San Pedro le abrió la puerta. ¿Qué quieres?, le preguntó. Soy Adán. Adán, musitó San Pedro. En la lista no figura ningún Adán. Espera que llamo a Dios. San Pedro llama a Dios, que acude de inmediato y nada más ver al visitante le dice, ¿qué haces tú aquí, Adán? Tú no puedes entrar. Tienes que purgar tu pecado original. Recuerda que comiste la manzana prohibida del paraíso, así que vete. Y Pedro le cerró la puerta. Adán no tuvo más remedio que irse ligero y decepcionado, vagando con los otros espíritus a lo largo y ancho del espacio sideral. Mientras pensaba qué coartada planear para poder entrar en el cielo. De repente se le ocurrió una idea. Se presentó a su mujer que estaba cogiendo manzanas en su huerto. Eva, al verlo, se sorprendió. ¿Pero tú no estás ya en el cielo? No, no me han dejado entrar y por eso estoy aquí para que me ayudes. ¿Que te ayude? Sí, con estas manzanas que estás recogiendo, prepárame un tarro de compota de manzana, otro tarro de mermelada de manzana, un par de manzanas al horno, una tarta de manzana y un par de manzanas, las más apetecibles. Mientras, yo iré al supermercado por una botella de zumo de manzana y una de sidra. Al regresar a su casa, Eva le tenía ya todo preparado y le preguntó, ¿qué vas a hacer ahora con todo esto? Voy a llevarlo a Dios para que lo pruebe todo. Llenó Adán su maleta voladora con todos los productos y sin pérdida de tiempo se plantó de nuevo ante la casa del cielo, ante la puerta del cielo, llamando de nuevo. Pedro abrió y le dijo, ¿qué quieres ahora? ¿Tú de nuevo por aquí? Sí, traigo algo para Dios. San Pedro llamó a Dios, que apareció al momento. Al verlo de nuevo le dijo, ¿qué se te ha perdido por aquí otra vez? Nada, solo te traigo un presente para que lo degustes y me digas tu parecer. Y abriendo su maleta, le ofreció las manzanas y sus derivados. Dios fue probando y saboreando todo, la compota, la mermelada,
las manzanas al horno, las manzanas naturales, la tarta de manzana, el zumo de manzana y la sidra. A medida que probaba cada cosa que se le veía más alegre, hasta que al final, habiendo apurado la botella de sidra, la levantó girada al revés para demostrar que no quedaba ni una gota, y exclamó: «Adán, esto es pura gloria bendita, pasa, te voy a hacer manzanero perpetuo. Si llego a saber eso, tú no te hubiera prohibido comer de las manzanas del paraíso». Así Adán se ganó la entrada al cielo. Resultó ser más astuto que la serpiente que en su día los tentó, e incluso más que el mismo Dios, al que al final acabó ganándole la partida. Gràcies, Toni, pel teu escrit. Anem a veure. Quin és el tema d'aquest relat? Quin és l'argument? Quina és la trama? És a dir, el plantejament, el nus i el desenllaç. Anem a veure. Primer el tema. Per mi el tema és el mite del petit que guanya el gran. David i Goliat, Sansón i Dalila, etc., etc. És un mite que es repeteix al llarg de la història i que està molt incrustada en la vida de les persones. Aquí, en un to jocós i divertit, Antoni ens planteja una vegada més aquest mite, com el petit espavilat desafia el gran, o com el petit desafia el gran i després veurem que és de forma espavilada. Ja mirarem. Quin és l'argument? L'argument és que quan Adam mor, Déu no li deixa entrar al cel. Ell, Adam, hi vol entrar, per la qual cosa s'inventa una treta per aconseguir-lo. Aquest seria l'argument. Veieu? L'hem resumit en 2 línies. Quina és la trama? Molt bé, anem a veure les 3 fases. Plantejament. Com ens planteja Toni aquest relat? Comença desde el inici. Cuenta la Biblia que Adán tenía 903 años cuando murió, bla, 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 bla. Fins a on arriba el plantejament? Fins que li diu: ¿qué haces tú aquí, Adán? Tú no puedes entrar, tienes que purgar tu pecado original. Así que vete. Y Pedro cerró la puerta. Aquest és el plantejament de la situació. Havia una vegada una persona que li passa això, allò altre. Aquest és el plantejament. Aquí, en aquesta fase es planteja de què va la història d'Adam. Quin és el nus? El nus és, per mi, va desde que diu: Adán no tuvo más remedio que irse ligero y decepcionado vagando con los otros espíritus a lo largo y ancho del espacio sideral, i arribarà fins a que diu: Adán, esto es pura gloria bendita, pasa, te voy a hacer manzanero perpetuo. Si llego a saber eso, no te hubiera prohibido comer de las manzanas del paraíso. Com veiem, en aquesta fase narrativa és la més llarga perquè s'ha descrit l'estat d'ànim del protagonista davant del problema que se l'ha plantejat, es parla de la reacció que ell fa, de l'estratagema que ell s'inventa per vèncer el problema, de les accions que emprèn, etc., etc. Finalment, en el desenllaç, ens narra com acaba la història, la conclusió i la moralitat que vol extreure del relat. El petit espavilat guanya al gran totpoderós. Así, Adán se ganó la entrada al cielo. Resultó ser más astuto que la serpiente que en su día los tentó, e incluso más que el mismo Dios, al que al final acabó ganándole la partida. Bé, en aquest podcast hem vist les fases tradicionals de la narrativa.
el plantejament, el nus i el desenllaç. A les persones que comencen a escriure jo els recomano sempre aquesta manera de treballar. Quan tinguin més experiència ja podran explorar altres camins. Tanmateix hem de tenir en compte que aquest esquema narratiu és la seqüència, és el propi d'una seqüència lògica de fets. És una seqüència lògica que d'una manera o una altra sempre endreçarà la nostra proposta narrativa. Si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant recomanacions i reflexions per millorar la vostra escriptura. Em podeu enviar els vostres dubtes i qüestions que les anirem contestant en benefici de tots els oients. Ho podeu enviar al correu tallerediconex@gmail.com. Per tant, no tingueu ni por ni vergonya. Jo sempre us brindaré la meva ajuda de forma absolutament gratuïta i voluntària. Vull ajudar les persones a expressar-se. Vull que tu t'atreveixes a fer-ho perquè dintre de cadascú de nosaltres atresorem una riquesa que podem incrementar a través del fet d'escriure. I sobretot a gaudir enormement quan ho compartim amb els altres. Us desitjo una bona escriptura, que gaudiu creant mons fantàstics. Bona escriptura, companys. I recordeu, tallerediconex@gmail.com.